Al peu dels arbres es girà a mirar la casa. Encara no sabia venir-se de viure-hi. Havia passat l'hivern anant d'una cambra a l'altra, s'abocava als balcons per mirar el jardí. Quan hi havia els escalfapanses encesos, corria per tot arreu a les fosques i passava estones asseguda davant del de la seva sala amb els ulls clavats al foc. Hola, em dic Maria Mestres, vinc de l'Institut Ramon Berenguer IV i avui vinc a presentar-vos el llibre Mirall trencat, de Mercè Rodoreda. Mercè Rodoreda és la novel·lista més important de la literatura catalana del segle XX i, per tant, les seves obres són les més llegides i traduïdes de la literatura. Va començar a escriure abans de la Guerra Civil i, per al motiu d'aquesta guerra, va haver de marxar a l'exili. Ha escrit diverses novel·les, entre elles destaco Mirall trencat i La plaça del Diamant. Mirall trencat està ambientada a la segona meitat del segle XIX fins als anys 40. La història relata la decadència de la família dels Valldaura, principalment en la figura de Teresa. L'estructura de l'obra està dividida en 3 parts, dividida també en capítols molt curts. Recomano moltíssim aquesta història, ja que trobo que l'autora l'ha escrit molt bé i que sap reflectir molt bé la psicologia de tots els personatges. Us hi endinseu?